Podem deixar de culpar la ciutadania? Quan sou vosaltres qui teniu la responsabilitat, l'assumiu i millorem. Però el que no podeu fer és que la culpa ens anem al ventilador i la té tothom, menys nosaltres. Ja n'estem fartes. Un pot manifestar-se per moltes coses, però si no té raó i no està ben justificat, ja es pot manifestar ja, o que no anirà bé per aquí. El que us tornem a demanar és que paralitzeu el pla de mobilitat, que atengueu els veïns i les veïnes en col·lectiu, no de forma individualitzada. Dotem-los d'espais perquè es puguin expressar de forma col·lectiva. Que el concepte de participació ciutadana no l'estem entenent de forma igual, o almenys el que diuen els llibres i el que diu l'alcalde de Calafell. La informació no és participació, la ciutadania queda informada d'allò que l'alcaldia o el govern dicta i a partir d'aquí, si la madriguera, si el cau es comença a esvolotar, llavors comencem a fer modificacions i diem que això és participació ciutadana. No, això és apagar focs. El que avui tenim és una manifestació al poble i creiem que el que cal és satisfer aquestes inquietuds que hi ha als veïns i les veïnes. En la participación ciudadana todos estáis invitados y podéis decir la vuestra. No todos los partidos asistieron y precisamente los que asistieron estaban totalmente de acuerdo. Els grups municipals, nosaltres quan estem als consells intentem tenir un perfil molt baix perquè entenem que és l'espai per les entitats, i pel teixit associatiu i per les persones a nivell individual. Podemos entender que el público en general pues no está acostumbrado a lo mejor al trámite de alegaciones o a las audiencias o en los periodos en los que hay una exposición para decir qué y cómo, pero ustedes no tienen ningún tipo de excusa. Això és no entendre un procés de participació ciutadana. Perquè jo aprovo, jo faig i després ja en al·legacions, què vol dir? Es que lo que han hecho es dormirse los laureles y cuando tenían algo que decir no lo han dicho. Hubo cambios que se motivaron a razón de esa reunión y se han aplicado en el plan de movilidad. No podeu admetre que heu ficat la pota i que per això també heu paralitzat el procés inexistent i heu ampliat amb un termini perquè ens vam queixar dos grups municipals amb un Consell de Participació Ciutadana. Otra cosa es que lo que se quiera es que no se toque nada. Porque al final lo que nos venía a decir es que no se tocara nada o que se tocara según los criterios que ellos podían interpretar, sin ningún tipo de base técnica. Hay que ir migrando hacia estas soluciones, nos guste o no nos guste. L'administració el que ha de fer és posar els mitjans a l'abast del ciutadà i han de ser els ciutadans els que participin i els que siguin actius en la participació. El que no es pot ser és que tothom esperi que li arribi una carta avisant-lo a casa, això no ho fa cap administració i ja en fem de difusió, perquè ens cansem de publicitar a les xarxes. Diem, no anirem a fer l'enquesta al sofà de casa, però sí que li portarem el sofà a la porta de casa. Per segons què, sí, però per segons què, no. No enviarem una carta que, bueno, és una cosa que es fa a moltíssims municipis. Enviar una carta dient, properament hi haurà un espai de participació ciutadana sobre això. Vine, participa. I que hi hagi participació no assegura que hi hagi consens. Un pot manifestar-se per moltes coses, però si no té raó i no està ben justificat, ja es pot manifestar ja, o que no anirà bé per aquí. El tema de la manifestació és el mateix, no? Una mica, evidentment que tothom pot opinar, però ficar en un mateix sac diferents coses, jo crec que tampoc és el camí. I més quan des de que es va publicitar que es feia un pla de mobilitat, ja de seguida automàticament es van recollir signatures com un pla de mobilitat que encara no s'havia implantat ni s'havia vist si funcionava o no. Molta gent que ens ha fet arribar en inquietud, que se'ls havia dit per part d'altres col·lectius coses que no eren certes i que també s'havien informat malament, que tothom sap per on es fa la participació ciutadana a Calafell. Sí que evidentment hi ha camí per millorar, però també una de les coses que s'ha de millorar és l'actitud de la gent a que participi, perquè no anirem a casa seva a fer-los l'enquesta al sofà, que es moguin i que també entrin a les xarxes socials i que entrin als llocs on es fa la participació ciutadana, que ho tenen molt fàcil, que ho poden fer des de casa. Qui no ha participat, jo crec que és perquè no ha volgut. I si tant us haguéssiu cregut de la participació ciutadana en aquest municipi, no s'hagués eliminat la plaça de tècnic de participació ciutadana. Això no és participació ciutadana, és tot el previ. L'elaboració. Si només ens quedem en l'esglaó de la informació i no passem més enllà, no és participació ciutadana. Hi ha un diagrama molt fàcil, de Hart, que ho diu així, hi ha els glaonets, ho podeu mirar. Us quedeu en la informació. I després fiquem la responsabilitat a la ciutadania perquè no participa prou i després es queixen. Podem deixar de culpar la ciutadania?
quan sou vosaltres qui teniu la responsabilitat, l'assumiu i tirem endavant i millorem. Però el que no podeu fer és que la culpa ens anem al ventilador i la té tothom menys nosaltres. Ja n'estem fartes. Llavors, en tema de pla de mobilitat, paralitzeu-lo i ateneu a la ciutadania. Diu, no, és que fins i tot aquí va haver una reunió. Quan? Després d'anunciar el pla de mobilitat. Per tant, no és participació ciutadana, torna a ser apagar focs. No es pot dir que no hi ha hagut participació, perquè això seria despreciar totes les entitats que formen part dels consells i tota la feina que fan. I dir que en els consells només es va explicar coses i que no es deixa parlar ningú, tampoc és cert. Perquè les coses es pengen abans en el decidim i tothom que ve als consells s'ho hauria de mirar. I això, aquesta consciència no hi era encara. I per tant els primers consells ens van dir, escolta, anem a explicar-ho perquè si ho pengem i arribem al consell i hem de parlar d'allò i ningú diu res perquè no s'ho ha mirat, doncs clar, alguna cosa hem d'explicar. Fins fa 2 sessions de Consells de Participació Ciutadana vostès acaparaven el 95% del temps que es parlava en les sessions després d'aquesta gran interlocució i oratòria dels càrrecs electes i d'algun tècnic amb grans fonaments tècnics com ha de ser, doncs què t'ha de dir? I vostès mateixos heu fet que la gent del poble i les entitats del poble no es creguin aquests òrgans.